Quins nervis! El barri de Sant Cosme ha estat una seu més de la Festa Major del Prat, on s'han celebrat diferents propostes i activitats durant tot el cap de setmana. A la plaça Remodelació, la ciutadania ha pogut gaudir del Comença l'espectacle, una escenificació de balls, peces teatrals i coreografies a càrrec de les entitats Amics Pota Blava i l'Associació de Veïns de Sant Cosme i Sant Damià. Lo que hacemos hoy aquí es comenzar el espectáculo, es una demostración de todas las cosas que las diferentes entidades del barrio hacen durante el año y hoy las exponemos al público dentro de lo que es el marco de la Fiesta Mayor para que se animen a participar en todas ellas y si quieren apuntarse a nuestras entidades, pues que estamos abiertos a ello. Una altra proposta que ha arribat al barri ha estat la nit de música urbana, una activitat musical i de sensibilització al voltant dels nous estils musicals com el hip-hop o el dancehall que treballa la gent del barri i del municipi. He sacado a 3 grupos, de los cuales son de medianos y juveniles, y hemos hecho danzas urbanas. Es eso, que aquí, por ejemplo, han hecho freestyle y estaban los poppers, estaban haciendo old school simplemente, locking y popping que hemos visto, y han hecho batallitas. Entonces nosotros lo que hemos enfocado ha sido todo coreográficamente. Al barri li agrada celebrar la Festa Major del Prat, perquè és part del Prat. I per tant, doncs, a més és una festa que acaba sent molt ciutadana, molt comunitària, amb la participació de les entitats i el veïnat del barri ho vol celebrar, no?, també. I per tant, doncs, surt al carrer i ho celebra, se senten molt orgullosos de formar part d'una ciutat que celebra la seva Festa Major. Diferents activitats, també familiars, com el Festival de la Diversió, organitzat per la Taula Comunitària de Sant Cosme, on els més petits s'han divertit amb inflables, cars, tallers de percussió i treballs manuals.